te desmayo. No te entretengues con el arroz. Vale. Un capuchada. A casa de sa padrina a dar-li uns castigs que està malalta. Ves per aquest camí i arribaràs abans. Vale. Doctor, qui és? Una caputxeta que puc passar? Oh, passa, passa. Padrina, quines orelles més grosses que tens? Padrina, quines mans més grosses que tens? Padrina, quins dents més grosses que tens? Són per major que jo! Socorro! Auxili! Això no es vol menjar! Qui sap què de nou? Oh, un llop! Una gallina! Un llepa! Padrina! Gràcies!